Censos electorals dels anys 1892 al 94 de més de 27 termes municipals. Es tracta d'uns documents impresos editats com a nexes del butlletí oficial de la província de Barcelona i agrupats per districtes electorals que ha trobat l'arxiu de Cardedeu. Els ajuntaments diuen, ostres, sí, ens interessa perquè tenim un buit d'aquesta època i no tenim informació d'aquest tipus. Aquests documents contenen el nom, cognom, edat, un número d'identificació com a censat, el domicili, la professió, les aptituds de saber escriure o llegir i si reunien les condicions necessàries necessàries per ocupar un càrrec públic. Era un cens només de majors de 25 anys, homes. No són uns documents originals i únics. No és que tingui una informació molt rica i molt potent, però ajuda a complementar els padrons d'habitants. Jo no sé com és que aquí a Cardeu hem trobat els del districte de Barcelona. Ah, perquè no en foren part del districte actual de Barcelona. Trobes... Gràcies, Sant Andreu. Ara s'aplicarà la Llei de Patrimoni Cultural Català, que diu que qualsevol informació generada o rebuda per l'Ajuntament abans del 1940 és patrimoni històric.